Clar, això ha arribat el moment en el qual ells se n'han donat compte de que no són capaços de governar el poble. I en una reunió abans de festes, una reunió de la Junta de Portaveus, que estàvem no solament els portaveus de cada grup, sinó que hi havia bastants regidors, perquè havíem tocat un tema que ens afectava i es va ser ampliada. Quan s'acaba el tema, l'alcalde ens diu: no us en aneu perquè haig de parlar amb vosaltres. I ens comunica la necessitat de que tots entrem a governar, com si el poble s'estigués esfonsant i tinguéssim que fer un govern de concentració per salvar el poble de Blanes. Jo, en aquell moment, personalment, sense tindre el recolzament del meu grup, perquè no es va debatre, perquè va ser una reacció espontània, torno a manifestar que si està Convergència i Unió nosaltres no hi serem. I demano que canvi de company de ball. Convergència no, nosaltres sí. Per què? Perquè nosaltres tenim la impressió de que altres grups d'esquerra estan disposats a entrar al govern. I tenim la impressió de que amb Esquerra Republicana podríem arribar a acords des d'un govern d'esquerres. I tenim la impressió que els companys i amics de Batega han fet una evolució i que també estarien disposats a remengar-se per treballar per Blanes. I amb aquesta impressió que tenim, que cada assemblea, vull manifestar i deixar-ho ben clar, cada assemblea és soberana i per tant al final acaba decidint el que vol fer a casa seva, això com a mínim sumaria 12 regidors. Tinguent en compte que si això es tanqués i es tanqués en cada ulls i es tanqués bé i tal, jo no descartaria fer una oferta seriosa als companys de la CUP perquè s'apuntessin, o bé des de dintre o bé des de fora, també a les tasques de recuperar el nostre poble.